Hola, perletes col·leccionistes! Soc Lara i encara que em coneixeu per la meva col·lecció de nansis, seguís buidant el traster i trobant tresors xogueters, esta vegada dels 90 i els 2000. Em fa moltíssima il·lusió tornar a reviure tots els xoguets de la meva infància i joventut i com que m'agradaria que aquest vídeo vos despertara moltíssima nostàlgia i recordareu el màxim de xoguets possible, no només parlaré de tot el que conserve, sinó que el vídeo es dividirà en 3 parts. Tots els joguets que volia i que no em van comprar, els que ja no conserve i els que sí que tinc. I comencem per mis peinados preferidos, un joguet que sempre he desitjat i que no sé per què no m'han comprat mai. I com que a part de les nansis també m'agraden els joguets antics, vaig decidir comprar-me l'ara d'adulta fa uns anys. Abans d'obrir-lo vos deixo amb l'anunci per veure si vos dona tanta nostàlgia com a mi. Con mis peinados preferidos tienes que poner Play-Doh en la muñeca y su pelo ver crecer. A una le haces trenzas, a otra un lacito y con las tijeras cortas despacito. Con mis peinados preferidos tú puedes hacer peinados diferentes y pasas Mis peinados preferidos de Play-Doh. ¡Cómo mola! ¡Qué montón de accesorios! Colegui súper fácil y muy diver. Es para ti. No recordava que a l'anunci eixia Letícia Sabater. Què vos ha paregut? Jo me tragava tots els seus programes de Con mucha marcha de la 1. I pel que fa al joc incloïa la nineta, que em crida molt l'atenció que està feta a Mèxic, 4 models intercanviables per fer el cabell, un mole per fer els llacets i les tisores. Este joc es va començar a comercialitzar pel 91 i per així tenim les instruccions. Anem mans a l'obra. He gravat 3 dels 4 models i no és tan fàcil com pareix. He estat una bona estona, però la veritat és que m'ho he passat superbé. Jo, que era tan creativa de xicoteta, de segur que m'haguera passat hores i hores jugant a aquest joguet. I bo, per així vos deixe com va quedant tot, que ni tan mal, eh? Per així un altre dels joguets que desitjava, no només jo, sinó que crec que moltíssima gent. Me'l vaig comprar fa poc i fa olor de tabac. No m'agrada gens quan passa això. I crec que si les famílies no ens el compraven era per no deixar-ho tot fet un asco. Anem amb l'anunci. facilísimo. Hacer helados En la heladera Famo Play. son buenísimos. De fresa, chocolate y vainilla. Con la heladera Famo Play, triturar es facilísimo. Y con recetas. Y los batidos riquísimos con la batidora Famo Play. Heladera Famo Play. Buenísimo. Este joguet em fa molta il·lusió provar-lo, però el deixaré per a un altre vídeo perquè encara fa olor de tabac. L'hauré de rentar molt bé i m'agradaria provar-lo junt amb la polera Famo Play. I mira, a mi si ahí s'ha quedat. No te molesta l'olor? I aquests més l'herència de tia Agata són els únics que recorde que no em van comprar, però em sent super afortunada. I més d'haver-los pogut aconseguir d'adulta per només 10 euros cadascun. Sí que hi havia alguns que em feien prou gràcia, com la mansió de Casper. Està super cotitzada avui en dia si la vols completa, però com que no es pot tindre tot en esta vida, vos deixaré un vídeo només amb anuncis perquè recordeu tots els joguets que no ixen així. I anem amb la segona part d'aquest vídeo, tot el que no conserve. Comparat amb el que tinc no és res, només són 4 jocs, però em fa molta llàstima haver-los venut. Els vaig vendre perquè, com sabeu, col·leccionen nansis i no són gens barates. Aleshores, en una època en què no tenia un treball decent, em dedicava a vendre les meves coses per comprar nansis. I els joguets que vaig vendre són en línia directa, funcionant perfectament, al qual li vaig traure 80 euros. Tampoc conserva el projector de Mickey, però aquest el va tirar ma mare amb el meu consentiment, ara em penedisc. I recorde que per la mateixa època van traure un igual però de Nancy. Tant de bo m'hagueren regalat eixe, en lloc del de Mickey. També vaig vendre el disseny a la moda més antic que existeix, complet, per 70 euros. De segur que penseu que bé, però a mi em fa molta ràbia. I l'últim que vaig vendre va ser el joc de màgia borràs. Aquest no, el que tenia la caixa negra, però crec que aquest només li vaig traure 25-30 euros. I amb aquest màgia borràs ja enllacem amb tots els jocs que sí que conserve. Si heu arribat fins ací, heu de saber que si tinc tantes coses és perquè vinc d'una família molt gran. Només en la part de mon pare, ma abuela té 8 fills, 22 nets i ja van a ser 22 rebesnets. Jo sóc de les netes xicotetes i per això sempre tornava de Nadals així de carregada. Com enyore aquell temps en què celebràvem tots junts reixos a ca Matia. Ja que el joc de màgia borràs no era exactament de trucs grans com a mi m'agradaven, que me sabia tots els de l'altre de memòria, sinó que només tenia 4 trucs i si aconseguies fer-los bé, anaves aconseguint accessoris per vestir al personatge i el que abans el tenia vestit, guanyava. El joc antic de màgia borràs era dels meus preferits, així com Pegatinova. Desde que tengo Pegatinova soy el más guay del colegio.
Hola, Edu, ¿qué tal? Diseña tus propias pegatinas con Pegatinova. Hola, señor director. Suposo que m'agradava perquè en aquella època no era tan fàcil fer pegatines com ara. Però realment el xoc no tenia molt, simplement tenia una maquineta i papers amb dibuixets fotocopiats perquè pogueres fer les pegatines, que les posaves a la màquina, feies girar la rodeta, les tallaves amb la guillotina que incloïa la màquina i ja t'eixien plastificades. Tu simplement havies de retallar el que sobrava i ja estaves preparat o preparada per decorar les teues coses. Ara tinc un ukelele super dels 90. I continuem amb un altre dels meus xocs preferits, Chuchelandia. Ahora con Super Chuchelandia, moldea, corta, crea explosivas gominolas, deliciosas nubes y mucho más. Super Chuchelandia. I d'este record d'haver donat molt la tabarra que el volia i el volia i el volia, però els meus pares no me'l volien comprar. Suposo que pel mateix motiu que la ladera Famoplay, perquè ho embrutaria tot i raó no ens faltava, però al final sí que me'l van regalar. El joc incloïa els envoltoris de les llepolies, aquesta amassadora i tots els moles. També tenia tarrinetes, una altra amassadora, el mantel per no tacar res i més moles. No sé exactament de què estarien fetes les llepolies, però no les recorde molt bones. Sí que vos faré una piruleta en directe i... tachan! Heu vist que fàcil? Esta sí que està bona, sí. Ja anem ara amb una de les coses més característiques dels 90, és Furbies. Estos ninotets que pareixien gremlins van eixir per l'any 98 i vos dono la sorpresa que en tinc dos, una fins i tot en caixa. El que tinc verdet sí que és del 98 o 99, no ho tinc clar, i el roseta és posterior exactament del 2005. Este té els ullets blaus i el pic un poquet desgastat. L'únic que recorde dels Furbies és que si es tocaves la panxeta començaven a dir coses com «Acaríciame otra vez, por favor!» I ara veurem si funcionen. Vale, encara tenen les piles de quasi 30 anys posades, no sé jo si funcionarà. Com em van dir algunes subscriptores, he provat a llevar l'òxid amb una llima d'ungles xicoteta. Una vegada torné posem les piles, però res, em pareix que no funciona. Això sí, mentre proves si l'altre funciona, vos deixem un àudio d'un Furby perquè vos desbloquegen molts records. M'agradaria saber qui va gravar aquestes veuetes i res, els meus no funcionen. A veure si algun dia aprenc a reparar-los, que eren molt graciosos. Però provarem aquest gosset electrònic que es deia Pucci de Hasbro. Va eixir al mercat l'any 2000 i a veure si aquest funciona. Sí que va! Ai. Hola, gosset! Mira lo que tinc. Ja heu vist que m'ha fet molta il·lusió que funcionara. A la caixa posa que és un sucedáneo de Furby i que cantava unes 6 cançons, però això sí que no he aconseguit fer-ho. I podies adquirir-lo en diferents colors d'orelletes. Seguim amb un joguet que em feia por. De fet, crec que este no era ni meu, seria d'algun dels meus cosins. Vos deixen l'anunci, que les imatges probablement no les recordeu, però el que deia el contacontes de segur que sí. Mi nombre es Yarno y soy un cuentacuentos. Sí, un cuento. ¿Un cuento alegre o triste? Pulsa el mando interactivo y elige el cuento y su final. Deseo un final feliz. Y así se hará. Mi amuleto mágico te ayudará. Ya no, el cuentacuentos interactivo. I aquest joguet portava uns disquets amb contes i 4 piles de les grosses. Li posaves el disquet al cul, que gràcia, l'ensenies i començava a donar-te instruccions. Mira, el meu sí que funciona. Me llamo Yarno. ¿Quieres que vivamos juntos una aventura? Vale, no funciona. Vaig a provar l'altre conte, a veure, el de Yana y el pez mágico. El nombre de la historia es Yana y el pez mágico. Venga, era un pueblo donde escaseaba la comida. En serio, que por? Això agrada als xiquets? Desearía ayudar a encontrar comida. Si quieres oír lo que dijo el pez mágico, usa el dibujo del pez. I ja estava amb Llanos, el vendre perquè és que me fa por. El tindreu disponible al meu perfil d'Elisi Maguire de Vinted per 25 €. Així com tots els joguets que he ensenyat, que decidisc a vendre. I passo a ensenyar-vos ja el que hi ha en aquesta caixa. La caixa en si ja em dona molts bons records perquè era d'un escritori d'Smovie que tenia quan era molt xicoteta.
He de dir-vos que això pensava que era una granja, però per a la meva sorpresa és el Pinipon Park. Ni recordo haver jugat a aquest joguet, però ma mare deia que el guardava per si jo tenia fills, que quan era xicoteta m'entretenia molt jugant a d'això. També per a la meva sorpresa hi ha a la caixa unes botes des 2000, les típiques botes que porti durant molts anys. No sé què fan així. Òbviament les tiraré al fem, però ja... I anem mans a l'obra amb aquest Pinipon Park. Tenia un tio vivo enmig del desert, tot molt lògic. I el que molava i segueix molant molt dels Pinipons és que podies canviar el cabell. Este Pinipon Park és un poc estrany perquè té com dos gladiadors o guardians. No entenc res. Però així vos ensenye tota la resta de Pinipons que incloïa. I a veure, el joc un poc estrany sí que és, perquè té com 3 parts que no tenen res a veure entre elles. Esta part pareix més com d'un país indígena, després està com la part rosa, que no té res a veure amb la resta, per on passa un tren. I per últim, la part verda, per la qual jo em pensava que el que tenia era una granja, perquè també té vaques i campesins. Ai, no, si això no és un campesí. Ah, és un vaquer. Ja entenc, l'altra part és d'índios i vaquers. Però bé, que el que realment jo em pensava que tenia era això. De Playmobil. Apréndetelo bien. ¿Es la granja de Playmobil? Aquí, Però no, el que tinc realment és el Pinipon Park, així el podeu veure complet, a mi em faltaven parts i per això no em quadrava. I ja continuem amb 2 joguets més, el típic Tamagotchi que sempre estava fent-se caca i una tauleta per a fer mosaics que recorda haver jugat molt a l'escola. Anda, la pulsera de la fira. Segur que tots i totes heu tingut una pulsereta d'estes de fira. Fins i tot avui en dia encara les venen. I jugar a d'això m'encantava. De fet, mira que bonic el que està fet. Jo és que vos dic que era molt artista de xicoteta. Mira el que feia només amb 6 anys. Mai he sigut massa conscient, però ara ho veig i la veritat que em sorprenc. I en això simplement el que havies de fer era posar-li les boletes per fer dibuixets. Sé que tenia un nom específic i ara no me'n recorde. Si algú se'n recorda que m'ho diga perquè estic pensant-lo i no m'hi. I a part d'això m'entretenia i m'agradava molt fer trencaclosques. El meu preferit, el dels Aristogatos. I per així dins trobem 40 puzzles més. I ara passem als jocs de taula. M'ha fet molta gràcia aquest de les Bratz, que el recorda amb molta estima, que si no recorde malament consistia en anar aconseguint estrelletes com aquesta i el primero primera que completava el tauler amb l'outfit complet de la Bratz guanyava. També era molt típic tindre el trivial. Jo tenia el normal, però també aquest, que era de futbol, del periòdic El Marca. I per així dins m'he trobat una coseta que era el joguet de pescar peixets que venien en la fira. I el trivial del Marca era igual que un trivial normal, però en lloc de quesitos posaves aquestes lletres de marca. I per finalitzar, els últims jocs de taula que he trobat no els ensenyaré tots perquè molts els coneixeu, però sí que vos contaré alguna curiositat, com quan van canviar de pessetes a euros que van traure aquest joc per aprendre a utilitzar-los. El joc de Què tengo en el coco m'encantava, crec que era de la meva amiga Aroa. Este sí que l'obric, va, que és divertit. Te posaves una cosa al cap i havien d'endevinar quin era el teu personatge, professió, etc etc. Este joc era d'educació cívica i com era per a xiquets més xicotets tenia preguntes un poc tontes com si podies prendre més medicaments des que t'havia manat el metge. També tenia el típic ahorcado, el famós Cluedo i per últim el Monopoly de Disney, que este sí que vos l'ensenyaré perquè és molt bonic, començant per les fitxes de metall que representaven personatges com Dumbo, Pinocho, Blancaneus o Tarzán. També eren superxulos els castells i les casetes, així no eren hotels, eren castells, que és com el de Disneyland París, i les casetes eren com la de Blancaneus. Per així el tauler, que en lloc de propietats podies comprar pel·lícules. I fins així el vídeo d'avui. Conteu-me quin joc vos ha donat més nostàlgia i quins teníeu vosaltres en la vostra infància. Espero que s'ho hàgiu passat tan bé com jo m'ho he passat fent este vídeo. Subscriviu-vos al canal i doneu-li like si us ha agradat. Dir-vos també que la saga del Traster continuarà a meitat setembre. Sé que queda prou, però necessite vacances i sabeu que sóc profe i a principis de setembre he d'estar al 100%. En shorts vos avisaré quan torne i que passeu molt bon estiu.